bien, bien. Molt bé.
Jo aquí entremig. No, estic aquí a dalt. Aquí justament on comença ja el empinat. Soc en Joan Anglada. Hosti, bones. Bona cursa.
Per aquí, per aquí, per aquí. Per aquí. Estan pujant per aquí recte amunt. Anar mirant a la gent. Sí, estan pujant per aquí recte amunt. Envia cap allà. Vinga, va, molt bé. Bona feina.